Sant Josep ens acabi de llegir aquestes paraules del Catecisme de l'Església Catòlica, un llibre que us recomano vivament que el tingueu a casa. Jo penso que heu de tindre tots a casa vostra dos llibres, moltes altres, sens dubte, però un és la Bíblia, la Sagrada Escriptura, la Paraula de Déu, i un altre és el Catecisme de l'Església Catòlica, perquè en aquests dos llibres hi trobareu sempre moltes idees i moltes coses que de vegades us pregunteu. L'Església ha fet sempre un gran esforç per explicar les coses. L'Església ha fet sempre un gran esforç perquè la nostra fe no sigui una fe fonamentalista, una fe que no es base en arguments, una fe, com ens ha dit tantes vegades el Sant Pare i com hem dit tantes vegades nosaltres predicant, una fe que es proposa, no una fe que s'imposa. Abans de començar la primera cançó, el senyor arquebisbe declararà tancat l'any jubilar. Amb una mica de pena, però també amb l'alegria de que la vida és camí i si ens aturéssim aquí no caminaríem. Haig d'apagar el que vaig encendre el 24 de gener. Us recordeu, sembla ahir, i avui em toca bufar aquesta espelma. Potser que fem que ho faci un nen. Que pugi un nen, una nena. Puja a bufar la... No m'atreveixo jo, un nen ho farà millor. Bufa aquí. Aixequem